cooperativa, també que anava, per venir a buscar 4 coses, I recordo el sol entrant altre cop per les finestres de la cooperativa. Tot tan buit i tan ple. Veniu. Veniu. No barregem naps i cols, la política és la política i la cooperativa és la cooperativa. No em toqueu els collons, La cooperativa és alguna cosa més, no deixa de ser un acord. Potser és el moment de parar. De parar i de buscar noves fórmules. Cada año celebramos la fiesta de la cooperación, seguida de cantes y baile. Sola en la vida nacida del pecado, un desalmado me hizo volver. Oita, aquest és el nostre cafè, què et sembla?